El RAC acaba de fer públic un informe en el que avalua quin és l'impacte de les superilles que Jaume Collboni i Ada Colau volen imposar a l'Eixample de Barcelona. I el resultat, quin és? Un bany de realitat per a aquells que governen allunyats del rigor i del mètode científic. De fet, el RAC acaba fent l'informe que Junts per Catalunya reclamava al govern municipal i que els responsables de mobilitat, és a dir, els socialistes, s'havien negat a fer-ho. Per què? Perquè l'informe del RAC corrobora el que ja havia anunciat el Supercomputing Center, el que ja havíem vist arran de la superilla del Poble Nou. Si no ho planifiques bé, les superilles provoquen que el desplaçament dels cotxes que expulses del centre vagin als carrers adjacents, amb més contaminació, amb més soroll, amb més congestió del trànsit. En el cas de l'Eixample, què ens diu el RAC? Increments de més del 55%. Fer proves pilot, fer estudis d'impacte, hauria de ser obligatori a qualsevol administració que es volgués dir eficient i democràtica. Això és totalment allunyat del que passa avui a l'Ajuntament de Barcelona. Per què? Perquè si tu creus que sempre tens la raó des del sectarisme, no voldràs fer informes, no voldràs veure si tens raó, no voldràs veure com es millora. I això és exactament el que comuns i socialistes practiquen aquí a l'Ajuntament. Aturem aquesta manera de treballar, aturem aquesta manera que ens perjudica a tots. Bon cap de setmana i fins la setmana vinent.